Fa 150 anys, aquí van començar a sorgir les primeres esglésies protestants d'una manera oficial. Van començar el que serien els metodistes i les assemblees de germans. Poc després van venir els baptistes i, per dir així, aquestes serien les que van començar, el que en podríem dir esglésies evangèliques històriques. Aquest matí, l'església del local i l'església dels menonites de Barcelona. A partir d'aquí sí que n'hi ha hagut altres esglésies que han anat creixent i que han anat sortint, com les carismàtiques, les pentecostals. Tenim una manera de fer més oberta, el no tenir una jerarquia tan marcada. També això permet, doncs, que la manera d'actuar sigui molt més lliure.